CEPI 360 durant aquests anys, com a resum, seria festa, companyerisme i màgia. CEPI Camí de Cavalls 160 és una cursa de 3 etapes que va començar el 2015, va celebrar la primera edició, tot i que en realitat els inicis de lo que és la cursa, el que la va inspirar i es va fer possible el seu naixement, són el 2012, amb la ruta autoguiada de Camí de Cavalls 160 per etapes al voltant de Menorca. Des del principi, diguéssim, ens rodava pescar pel fet d'acabar celebrant un esdeveniment que sempre havíem pensat com una festa de Camí de Cavalls 360 i vam mirar també de posar tots els ingredients amb els que nosaltres diàriament feim feina, perquè també com a cursa és tenir tota la capacitat perquè acabés sent una experiència pels participants. Van dir, hem d'aconseguir l'efecte acampament. No? Exacte. Quan ets petit i vas d'acampament amb els amics, amb l'escola o amb una agrupació que sigui, i passen 3 dies d'acampament, però quan tornes te sembla que ha passat tot un estiu, no? Perquè allà s'ha aturat el temps. Les experiències que es viuen durant aquells 3 dies tenen una intensitat multiplicada, diguéssim, i fa que aflorin moltes coses amb una intensitat molt major. Sempre hem volgut que fos una cursa, evidentment, perquè si no n'hauríem muntat una cursa, però sempre teníem clar que volíem que dins d'aquesta cursa l'element competitiu, que hi havia de ser, no havia de fer perdre tot un conjunt de valors i experiències que són les que tenen els participants de Camí de Cavalls 160 durant la resta de l'any quan fan la volta per etapes en un format no competitiu. Tot aquell esperit de contacte amb l'entorn per on transcorres, de respecte per aquest entorn, de contacte i respecte pels teus companys de ruta, amb altres usuaris dels camins, etc. Totes aquestes coses que el fet de posar l'ingredient competitiu no fes que aquestes coses que quedessin oblidades. Sí, bàsicament el fet de que la participació, la inscripció a la cursa en el seu origen fos per parers, era per afavorir tota aquesta part de companyerisme, de no centrar-se només en un mateix, sinó estar atent en els altres, a tots els altres, però en especial en el company que tens al costat, i on durant el transcurs de la cursa hi hagués moments on, com passa en la vida, en el dia a dia, no? on tu et toca a vegades estirar i on a vegades necessites que t'estirin. Trobar també aquesta dinàmica era per nosaltres també era una motivació. Això és un equip, hòstia! Fa un any anaven de cul amb organitzar Camí de Cavalls 160, amb obert i tot, muntant la web, pensant com seria tot, i aquí ho tenim. Ha passat com per diferents períodes, l'entitat, o diferents èpoques, ha tingut com diferents formats. El format 2015-2016, a finals de setembre, amb una primera nit en campament i una segona nit en apartaments. Amb aquestes 2 primeres edicions hi havia la modalitat Dual Trail, que era primera etapa a córrer a peu, segona etapa BTT i tercera etapa a córrer a peu. A partir del 2017 vam passar a estar centrat al Mercadal com a punt neuràlgic, diguéssim, de l'esdeveniment, i vam oferir la possibilitat de fer les 3 etapes en mountain bike per primera vegada i vam deixar de fer aquella opció de Dual Trail. Va ser 2017, 18, 19 i 2020, tot i que 2020 ho tenien tot preparat 24 hores antes de començar i va ser aquella setmana prèvia
l'estat d'alarma, on el cap de setmana antes es havia celebrat tot, es havia fet la Gran Canària, partits de futbol, tot amb aparent normalitat. El dissabte següent estàvem tots tancats a casa i nosaltres ens va agafar amb mi. I el dimecres, a 24 hores de l'inici, ens van comunicar que no podíem celebrar la cursa i va ser bastant terrible perquè teníem des de tot el material d'avituallaments, de recorregut senyalitzat, un cicle de 12 mesos de feina, molta gent ja fins i tot a Menorca, d'estaf o de participants, no van tenir marge de maniobra de res fins al punt que quasi feia enveja des que havien hagut de cancel·lar 3 mesos vista, no? I l'any següent, el 2021, van tenir la mala sort que els 3 dies de carrera van coincidir amb un temporal de vent i pluja molt fort a Menorca, que va fer que poguéssim celebrar la primera etapa activant plans B i ajustant moltes coses, però van rebre un requeriment per part de la Direcció General d'Emergències de que no celebréssim les etapes segona i tercera. Ho vam acatar, evidentment, perquè no teníem altra opció, i realment fer una etapa al nord aquell dia hauria estat molt complicat, o sigui, realment era sensat no celebrar aquella etapa. I clar, va tornar a ser una altra edició després del 2020 al 2021. Bueno, també complicada. De 6 etapes que vam organitzar, en vaig celebrar una només, la primera etapa del 2021, i això va fer que tinguéssim una gran espina clavada i vam anar cap a una reformulació una altra vegada de l'esdeveniment. Va entrar en joc un col·laborador que havíem tingut des de sempre amb Camí de Guaixen Gijat, des del 2012 i també des del 2015 amb Sèpic, Artiem Hotels, i vam convertir un dels seus hotels, que és Artiem Audats a Cala Caldana, amb la base en el centre neuràlgic de la carrera. Això va implicar també una reformulació de recorreguts, i per primera vegada vam oferir la possibilitat de fer la volta sencera amb les distàncies mountain bike i trail run. I tot això amb unes ganes multiplicades de realment que sortís un esdeveniment brutal, que deixés enrere un poc aquesta aura un poc fosca de 2020 i 2021, que les coses no havien anat bé, i ens vam volcar per fer un esdeveniment que realment, això, que fos la millor edició, no? Per dir alguna cosa organitzativament i a nivell de recursos, i vam ser els màxims de generosos en aquest sentit. Buenos días, tercera jornada d'esta Artien Epic Camí de Cavalls 300. Per la novetat del streaming, es van fer aquesta aposta també forta, va ser una edició especial i que també la Meteo en aquell moment va acompanyar, aquell any va acompanyar totalment, va permetre que tot junt sumat i sobretot amb les ganes que teníem de que les coses sortissin bé i tot el conjunt, va ser una edició polida i especial. Evidentment, cada edició ha estat diferent, però cadascuna ha tingut coses, experiències molt anecdòtiques a nivell només de cursa, diguéssim, de carrera competitiva, sinó a nivell d'experiències viscudes, i si féssim memòria en podríem veure una de cada edició, d'aquelles que realment tenen el seu punt, que acaben sent entranyables en aquest sentit i que tenen coses molt polides darrere fons, cadascuna d'elles. Moltes, xerrant de Nissusco i en Roberto sense anar més a fora, durant el transcurs de la primera etapa es va saber que en Roberto havia de separar, que estava esperant unes proves i tot, estava si venia o no aquí a Menorca a córrer la cursa, però justament perquè esperaven aquelles proves va decidir venir, i havia aquí els pares i la germana de Nissusco a Menorca. Durant aquell matí van rebre la notícia, me'n record que en un moment donat de recorregut es van venir cap a jo i m'ho van dir, si els hi podien donar aquesta sorpresa, i quan va creuar meta de la primera etapa li van entregar aquell obsequi amb aquell bomber, amb un petit bomber. I ell va entregar clarament el que estava passant, si quina era la notícia. Sí, va ser un d'aquells moments amb uns participants que s'hi tenien molta estima, un d'aquells moments molt xulos, però n'hi ha hagut moltíssims, els pitufos verdes voladores,
es havien equivocat, ells volien escriure la llarga, com no vam escriure la corta. Directament un dels dos va fer la inscripció i va mirar quina era la més cara i van escriure la més cara. Clar, la curta de la Dual Trail tenia més logística i sortia més cara. I es van escriure la curta. I la seva decepció, quan van veure que estaven escrites la curta, la cara de decepció absoluta de l'altre company en pla, què has hecho? I van venir i els vaig veure tan decebuts, tan... que vaig dir, tranquils, això us ho aclarirem. I els hi van canviar, els van passar la llarga i contents. Van venir durant anys, després per circumstàncies, malalties personals i així, no van poder participar i van venir com a voluntaris a col·laborar en la carrera. Va ser molt especial, també, el seu cas. La primera edició, també, una pare molt jove que ell li va demanar per casar-se, just arribar a Panetes, el darrer dia. Una parella que van fer l'experience caminant, que ella venia de passar un càncer Sí, és la primera edició, en Jordi Nauri, que ell havia superat un càncer i venien a celebrar. Ell li va dir a ella, ara ja oficialment has superat el càncer, com el vols celebrar? I va dir, jo vull anar a fer això. Vull anar a fer aquesta cursa a Menorca. Ells no havien participat mai en cap cursa, però ens va descobrir per xarxes allà on fos i van venir a fer l'experience, van fer totes les etapes caminant, feliços, superfeliços, i hi ha una anècdota molt xula que en Miquel Capó, quan li van donar el dorsal de líder i ell havia quedat el primer, i va dir, no, jo vull cedir-me el dorsal de líder a ells, en els darrers. I va ser una cosa totalment espontània per part seva. I molt polida. Molt polida, ens van fer pujar a l'escenari, van rebre una ovació brutal. El darrer que s'esperaven ells era sortir en sol de mà com a líder, la dorsal de líder, i a més, quan va començar la segona etapa, els altres participants també espontàniament per no explicar la seva posició primera i durant un tram d'etapa ningú els va avançar. Fins a enguany és la darrera edició, no? La darrera participant que va creuar la meta, Naitana, havia estat operada d'un càncer feia molt poc i va fer la trail run, la distància més llarga, que es fa duríssima a tothom, no? I ella va aguantar, cada dia va arribar a la darrera, cada dia va arribar dins de temps. En casos d'exemples de superació i de com un esdeveniment d'aquest tipus, des de fora és una cursa, que és una cosa més o menys banal, però una vegada dins, les persones que hi prenen part en aquesta comunió, diguéssim, amb aquesta activitat, afloren i viuen, tenen pensaments i sentiments realment molt intensos, molt immediats, molt despullats de lo que són les interferències del dia a dia, i que moltes vegades la nostra vida quotidiana no ens deixa aflorar, no te deixa aflorar sobre quines coses i no te deixa tampoc fer front en els teus límits mentals i físics, en el punt que Naitana i molts altres participants durant aquestes edicions han trobat, prenen part a l'Epic, no? És una cosa que realment t'emociona. És molt fort. Saber que hi ha tantes ànimes, diguéssim, que han viscut en moments únics, vitals, no? Records per tota la vida. I el 23 enguany, que vam convidar una sèrie d'atletes que han donat un plus, diguéssim, a nivell competitiu a l'esdeveniment, cosa que no havíem fet en 9 edicions, però pensàvem que per una vegada valia la pena. Jo crec que han duit l'Epic en el cim, no? Un poc de la seva... recollint tots els valors que han anat fomentant durant aquests anys i han anat millorant aspectes organitzatius, aspectes comunicatius, també aquest aspecte competitiu. Som dalt de tot i l'Epic s'ha fet més gran que mai i la gestió d'aquest esdeveniment en conjunt ha anat creixent en tots els nivells.
El que passa és que per fer possible tot això fa falta aquesta entrega incondicional per part nostra que en cert moment hem vist que no era possible mantenir, o que només era possible mantenir a força de sacrificar coses molt bàsiques de la vida personal, que ja és com que hi ha un moment que hi ha una línia vermella que no vols creuar o que no has de creuar. I ara l'Èpic acaba, després d'aquests 9 anys tan intensos on hem viscut tantes coses. És trist, és un comiat i ho enyorarem perquè ens ha donat molt, ens ha donat moltes experiències d'una intensitat molt especial, la sensació d'haver ajudat a tenir experiències especials a altres persones, a moltes persones que no coneixíem, tantes i tantes persones, entitats i empreses que ens han ajudat durant aquests anys. Però seguim gaudint d'aquest esport, d'aquestes activitats de mountain bike, de senderisme, d'escórrer, amb camí de Cavalls 160 durant els 12 mesos de l'any, que això és el que amb tot el nostre equip hem fet des de sempre i és el que millor sabem fer, i aquí seguirem. Vull dir que és una tristesa, però mesclada d'una alegria perquè podem dedicar encara més energies a no li manxant, també en la direcció que hem anat fent aquests anys. Sí, el que sempre ha estat la nostra inspiració, la nostra activitat principal, que és Camí de Cavalls 160, això segueix allà més fort que mai. Totalment, sí. I convidava a tothom que vulgui a viure-ho d'aquesta manera, també. No? I dir, ostres, volia fer l'Èpic l'any que ve. Ostres, convidam a venir a fer, ni que sigui recorregut de l'Èpic, o la volta en 3 etapes així com la tenim organitzada en Camí de Cavalls 160, amb un grup d'amics o en solitari, amb el nostre suport. Sí. És una experiència també molt xula, diferent de viure una cursa dins un context de cursa amb més participants, però que també és molt especial. I sobretot també volem acabar agraint a totes les persones, totes les entitats, totes les empreses que han format part d'aquesta família de l'Èpic durant aquests 9 anys, que han fet possible aquest esdeveniment, que han fet possible que la il·lusió que van tenir un dia en Aquari i jo fos possible i fos un èxit durant tants anys, i tots els participants també que heu pres part de la cursa. Per exemple, hem dit, sense els participants una cursa no és absolutament res. Estem sincerament molt agraïts a totes aquestes persones, entitats, empreses i participants, i és una cosa que també mos quedem i mos endurem per sempre.